Avui toca sociolingüística. Perquè als caixers es posa la mateixa llengua amb dues denominacions diferents. Perquè són diferents maneres de denominar una mateixa llengua perquè estan en un territori diferent i històricament han tingut una certa rellevància. Holandès, flamenc i tot el conjunt neerlandès, 3 maneres. Serbi, croat, bosnià, montenegrí, 4 maneres. Castellà, espanyol, 2 maneres. Això és molt senzill de fer. Simplement el teu estatut d'autonomia ha de denominar la teua llengua amb el nom de la regió. Els andalusos, al seu estatut d'autonomia, podrien, si volgueren, denominar el seu castellà com a andalús. I com es diu en castellà, echa la ley, echa la trampa. Podrien posar dues banderes, castellà o espanyol, andalús. No vol dir que siguin llengües diferents. Això està fet expressament per a dividir i crear confusió. El que caldria fer seria al territori valencià simplement posar valencià perquè un català ja el parla i a la resta de territoris posar el caixer català perquè ja el parlen.